Quatre barres roges sobre fons groc, una bandera que pràcticament coneix tothom allà on vagis, però sabies que és la bandera europea més antiga que encara s'utilitza a dia d'avui? D'on ve? Què representen les quatre barres? És certa la llegenda de Grifé el Pilós? Avui us presento història i curiositats d'un nou objecte per a descobrir Catalunya. La Senyera! La Senyera és la bandera tradicional de Catalunya i està formada per quatre ratlles roges sobre fons groc. Però el seu significat va molt més enllà d'una simple bandera, representa identitat, cultura, història d'un mateix territori, del territori català. Aquesta bandera, en comptes de Catalunya, també està present a diferents territoris que van formar part de l'antiga Corona d'Aragó. Tenim el País Valencià, tenim Aragó i tenim les Illes Balears, encara que cadascuna té les seues pròpies variants. La podem trobar a edificis públics, a celebracions, competicions esportives, festes populars i també penjada a moltes cases particulars. Aquí hi ha molt de sentiment de patriotisme. La gent se la posa al balcó penjant, encara que no siguin festes, M'encanta. Vale, a veure, quan parlem de Senyera, mos ve a tothom al cap una història que segurament tots hem sentit quan érem petits. A mi, per exemple, me la van explicar a classe, però n'hi ha que els ho han explicat els pares, els iaios, etc. La llegenda diu que al segle IX, un comte que es deia Guifré el Pelós, no és que fos pelut, sinó perquè era el seu apodo, va resultar greument ferit a una batalla que va guanyar, i després, a l'arribar altra volta cap a casa, l'emperador d'aquell moment, l'emperador Franc, va voler premiar el seu valor, li va sucar els dits a la ferida de Guifré el Pelós i els va arrastrar damunt d'un escut dorat. Se diu que aquest és l'origen de la Senyera catalana. També t'he dit, hi ha molts historiadors que coincideixen en que això és una llegenda i que les barres roges van aparèixer bastant després. El document més antic conegut és un segell del rei Ramon Berenguer IV del segle XII, on hi apareixen aquestes franges vermelles. O sigui, estem parlant que la llegenda de Grifé el Pilós va ser el segle IX i el segell del rei Ramon Berenguer IV ja és al segle XII, o sigui, són 300 anys de separació, saps? En resum, no sabem exactament qui la va crear, ¿vale? Lo que sí sabem segur és que la Senyera ja s'utilitzava fa més de 900 anys pels comtes de Barcelona i posteriorment pels reis de la Corona d'Aragó. Com ja us he dit abans, això la converteix en una de les banderes més antigues d'Europa que encara se segueix utilitzant avui en dia. Curiositats que sé que us agraden. La Senyera és una de les banderes que se segueix utilitzant a dia d'avui més antiga del món. Una altra curiositat és que les quatre barres que veieu hi ha gent que es pensa que representen les quatre províncies de Catalunya: Tarragona, Barcelona, Lleida i Girona. Però això no és així, perquè quan la Senyera se va crear, les quatre províncies ni existien. També hi ha gent que pensa que simbolitzen els quatre rius més importants de Catalunya, quatre territoris, però no hi ha cap document històric que validi aquesta informació ni que la confirme. Una altra dada interessant és que hi ha diferents versions de la Senyera, però la bandera oficial de Catalunya són les quatre barres roges sobre fons groc i ja està. Que per cert, parlem ara de l'estelada. Aquesta bandera que porta el triangle blau, en l'estrella blanca al mig, aquesta es va crear a principis del segle XX, i té un significat polític molt diferent. Concretament, és la bandera de l'independentisme. Tota aquella gent que se sent independentista, que té el desig de separar-se de l'estat espanyol, la porta com a bandera. Una última curiositat és que els seus colors grocs i rojos han inspirat a nombrosos escuts, banderes municipals i símbols institucionals d'arreu dels antics territoris de la Corona d'Aragó. Avui la Senyera continua molt present a la vida dels catalans i catalanes. Bueno, només faltaria, ja que és la nostra bandera oficial, no. La podem veure durant la Diada de Catalunya, la podem veure a les escoles, als ajuntaments, a la Diada de Sant Jordi, tota mena d'esdeveniments culturals, competicions esportives, on molta gent i aficionats la porten pel simple fet de mostrar orgull cap a la seva terra. Com podeu veure, és un símbol que ha travessat els segles i segueix encara ben viu. Més enllà de les opinions polítiques i de posicionar-nos a una banda o a una altra,
La senyera és la nostra bandera, un dels grans símbols històrics de Catalunya i forma part del patrimoni cultural del nostre país. I com sempre a l'acabar us llanço una pregunteta. Vosaltres sabíeu la diferència entre la llegenda de Guifré el Pelós i el que diuen realment els historiadors? Deixeu-m'ho als comentaris, que m'ajudareu moltíssim en l'algoritme de YouTube. I si vos agraden estos vídeos descobrint històries i curiositats sobre Catalunya, estic fent una sèrie de vídeos a YouTube on descobrim 10 objectes per descobrir Catalunya. Este era el 5è. Seguim avant.